Molt bona tarda, molt bon dia. Bé, doncs, aquí teniu el cor de mares de l'Escola Coral del Orfeó Català. És un projecte que va tenir un origen concret i al final va ser un altre, però ha anat molt i molt bé. Dir-vos que fa molt pocs dies que canten, han fet uns 8 o 9 assajos, no sé. Però ha estat una experiència fantàstica, no només per elles, sinó per mi. Us faran 5 cançons més dintre del repertori que hem pogut fer aquestes setmanes i espereu que gaudiu molt. Moltes gràcies.